Benvinguts a, benvingudes a, al casal, al Panxample. Avui, com alguns i algunes de vosaltres vau rebre, és l'últim dia, el final de curs, com siguéssim, com dos escoles. La final de curs del casal, més o menys, sí, farem, potser farem alguna activitat més, però bueno, ja ho anireu rebent, nosaltres mateixos. I avui pues, bueno, tenim el goig de tenir nosaltres a Arcadi Oliveres, que molta gent de Valls ja l'ha vist una altra vegada, perquè ja crec que és la tercera vegada que baixen d'aquí a Tortosa. I bueno, li hem d'agrair que la facilitat que sempre té ell i la disponibilitat que sempre té per a baixar, per a canviar-se els plans si fa falta, i vindre aquí i, bueno, i parlar com parla i explicar-nos i donar-nos una mica de llums en tot això que està passant i que porta temps passant. No sé si fa falta explicar molt qui és ell. Vull dir, si encara que podem parlar, crec que se queda a sopar també, vull dir que podem estar parlant tranquil·lament i tot això. Avui l'hem invitat perquè presenta una mica el seu últim llibre, que es diu Aturem la crisi. Jo el poc que he pogut llegir és una mica pues, el que venia dient gent com ell, que no és l'única persona que va parlant de tots aquests temes que estan succeint a la nostra societat i al nostre dia a dia. Però bé, jo m'agrada destacar una cosa, perquè moltes vegades pues, sentia molta gent parlant de que, bueno, de que els dolents són aquells, els altres, aquelles persones, els altres, i ell també pues, arriba a dir que nosaltres també som una mica còmplices de tot això. Perquè aquí no, si seguéssim anant aquí, quanta gent té un compte obert a la caixa, per exemple, no? Ell ho explica que és el que estem fent, el que estem ajudant quan tenim un compte obert a la caixa i deixem diners i que moguen i faiguen, ja no parlem del BBVA. És una mica així, també ens fa reflexionar una mica què estem fent nosaltres per a fer això, perquè hi ha coses que se poden fer. Hi ha cooperatives de consum, hi ha en marxa la banca ètica, que també en ell és partícips, i per tant també ens fa reflexionar tothom, no només parlant de que si George Soros era tal o Madoff és el dimoni en cua, sinó que nosaltres també podem fer alguna cosa i ell també pues, en el llibre també ens explica què és el que podem fer al final del llibre, no? Quines possibilitats tenim de sortir-nos una mica d'això, que no és una solució absolutament general, però que és el nostre dia a dia, pues, podem anar fent. I jo, sense més, vull agrair-vos una altra vegada la presència. I bueno, al final pues, ja parlarem per si voleu quedar a sopar. Ah, bueno, demanem que sigui, per favor, com el cine, no? Una mica que si podeu anar parant els mòbils i tal, per no sentir les cançonetes de torn i tal, estaria bé perquè així també, pues, us estic acostumant, ja. Però bueno, és un detall que es pareixeu, lo silencieu, si no sabeu silenciar, pues us pareu que és una hora que té un goig tenir-lo aquí i que no passa res, que no se canviava en una hora, en una hora. Bueno, ell molt s'ha de canviar d'altres, però bueno. I ja està, sense més, l'Arcadi. Molt bé. Doncs bé, molt bona tarda a tothom. Gràcies al Panxample per aquesta reiterada invitació. Gràcies a l'Ester, que ja fa temps que es va posar en contacte, en Guillem, que m'ho ha presentat, i a tots vosaltres, doncs, que teniu la paciència d'un divendres al vespre, suposo que ja bastant carregats de tota la setmana, doncs encara venir a estar una estona discutint aquests temes que penso que, sens dubte, ens interessen a tots. Bé, es tractava de parlar de la crisi, i ho faré, em penso que el títol ja ho diu, Aturem la crisi. Tanmateix, abans de començar a parlar d'aquesta crisi a la que faré referència tota l'estona, voldria dir, per centrar el tema, que aquesta no és ni de lluny la pitjor crisi que pateix la humanitat. Que almenys, a la meva manera d'entendre, hi ha dues crisis més que tenen una dimensió molt més gran que la que patim nosaltres. I la primera, per descomptat, és la crisi alimentària. La crisi alimentària
és la que més vides humanes s'emporta en aquest planeta. De la nostra crisi hi ha moltes conseqüències. La gent es queda sense feina, la gent es queda sense assegurança d'atur, la gent es queda sense poder pagar l'hipoteca, la gent es queda sense pis, potser fins i tot la gent s'acaba separant degut a condicions difícils d'aquestes. Però allò que es diu estrictament morir-se de gana, em penso que gairebé no hi ha ningú, o poquíssima gent. En canvi, la crisi alimentària sí que origina morts de gana i moltíssims. Al voltant, segons Nacions Unides, de 60.000 persones al dia. I us asseguro que no hi ha cap altra catàstrofe a la humanitat que s'emporti 60.000 vides humanes diàries. Ara acabem de travessar uns mesos en què hem patit més o menys pel famós terratrèmol d'Haití, evidentment, era preocupant i valia la pena moure's. Però ara que podem fer balanç, sabem que del terratrèmol d'Haití hauran acabat morint 200.000 persones. I 200.000 persones són més o menys les mateixes que moren durant 3 dies i mig de gana en el món. Ens hem mogut tant com hem pogut per ajudar a la catàstrofe d'Haití i ens movem molt poc per ajudar davant de la crisi alimentària. Quan resulta que aparentment, no aparentment, fins i tot realment, és més fàcil moure's en contra de la crisi alimentària que en contra del terratrèmol d'Haití. El terratrèmol d'Haití, com qualsevol altre terratrèmol, és difícil de preveure. Fins i tot el geòleg més espavilat, doncs li seria difícil reconèixer on hi haurà un terratrèmol. En canvi, és evident que de la fam en sabem les mides i en sabem la resposta. Ara estem al mes de juny. Doncs el mes de juny de fa 2 anys, el juny del 2008, es va reunir a Roma la FAO, que és la Conferència Mundial, l'Organització Mundial de Nacions Unides per l'Alimentació i per l'Agricultura. La FAO es va reunir i va dir: estem davant de la pitjor catàstrofe de la humanitat, que és la crisi alimentària. La FAO va dir: se'ns moren 60.000 persones de gana cada dia, però tenim solució. I la solució, segons la FAO va explicar en aquell moment, s'ha d'arbitrar en dues línies diferents. Primera, que l'agricultura i la ramaderia mundial donin alimentació a tothom. I això en primer lloc exigeix una cosa importantíssima, que és la terra ben repartida. Perquè mentre hi hagi latifundis per una banda, que els propietaris no cultiven, i monifundis per l'altra, que al final tampoc donen per menjar, no farem res. La primera cosa que va dir la FAO, si volem eliminar la fam, el que hem de fer és allò que ja fa anys que s'anomena reforma agrària. I la segona cosa que hem de fer, també va dir la FAO, és cultivar allò que a la gent li és útil per menjar, no allò que ens és útil a nosaltres. Perquè en aquests països que pateixen gana, i Haití en seria un bon exemple, quan nosaltres els vàrem anar a colonitzar, els vàrem especialitzar, en el cas d'Haití en sucre, amb un altre en cacau, un altre en cafè, un altre fins i tot en pinya tropical. I aquests països es dediquen a produir tot això, i mentre es produeixen tot això per nosaltres, no produeixen allò que els hi falta amb ells a la seva alimentació. Què va dir la FAO en aquesta reunió? Doncs, sisplau, menys cafè, menys cacau, menys sucre, menys pinya tropical, i per contra, més blat, més ordi, més blat de moro, més mill, més arròs, més de qualsevol cereal. Perquè suposo que en aquesta sala tots estem convençuts que del blat se'n pot viure i del cafè no se'n pot viure, excepte ara, aquesta època, alguns estudiants en temps d'examen. Per tant, què deia l'hora? Cal canviar radicalment els cultius i cal repartir bé la terra. Però va afegir l'ONU ara fa 2 anys. Malgrat tot, encara que fem aquests canvis, no n'hi haurà prou. A més, hi hem d'afegir diners. Quants diners? L'ONU va calcular, ho va publicar i ho va demanar. Va dir: si volem erradicar la fam en el món, ens caldran aproximadament 50.000 milions de dòlars cada any. 50.000 milions de dòlars que han de servir, doncs, per fer formació professional agrària, per fer camins rurals, per fer regadius, per fer bancs de pesca, per comprar tractors, per fer granges, per fer una sèrie de coses d'aquesta manera. 50.000 milions de dòlars a l'any, va dir l'ONU. Si me'ls doneu, reduirem la fam. Què van respondre els països rics reunits a Roma? Que ni parlar-ne, que ells no tenien enlloc 50.000 milions de dòlars per donar-los a l'ONU amb aquesta finalitat. L'ONU va lamentar i va dir: doncs en aquest cas la gent se'ns seguirà morint de gana. Però fixem-nos-hi bé, això que estic dient s'esdevenia el mes de juny de l'any 2008. 3 mesos més tard, el mes de setembre, esclatava la crisi bancària. Els governs